Bé, soc Montserrat Artal i aquí us he fet un poema de silencis i sorolls. Era el dens silenci que ens envolta. Era el silenci més profund. Era el silenci més roent. Era la fondària de la terra. Eren les cimes oceàniques, on hi creix ferma la melodia de la vida, sense importar les deixalles, sense importar els vapors tòxics, sense importar els obstacles. La vida, sinfonia destriable enmig de sorolls invasius, la vida sempre creix, esclata, rebenta aquest soroll glaçat que ens esclafa, aquest soroll que a voltes ens enterra i mata, aquest soroll que és adob de la vida ja formant-se, emparada en la foscor silent de l'arrel. Thank you.